Sí, però el president li va dir que la solució estava i que abans de que acabara el trimestre li pagaria els 450 milions d'euros que són nostres. Si es que además son ajustes contables y esos diners son nostres. Me gustaría hablar de lo que no se habla, que es que cuando el presupuesto era ficticio de 1.325 millones, ahora resulta que lo que se nos pide es un ajuste de 430. Por tanto, o no eran ficticis o algo ha pasado que hemos ganado 900 millones en un arte de birloque, con lo cual se nos pide unos ajustes del 2% del presupuesto y yo creo que no va a afectar a nadie. Cuando digo a nadie, es a nadie en el sistema sanitario, en el sistema de bienestar social ni en el sistema educativo, que era el deseo de todos. Que el govern d'Espanya, igual que a totes les comunitats autònomes, es demana uns ajustos, a unes més que altres. Les comunitats que estan en una situació privilegiada es queixen del tractament de favor que se fa a la comunitat valenciana. Jo no em queixo, m'alegre, però és que a més és que no hi havia una altra solució. No hi havia una altra solució perquè els impagaments sí que afecten a tot el món. I jo crec que les vies obertes són bones, sinó perquè el compromís del FLA ells no el tenen i les liquidacions a comptes ells no les tenen i no la té cap comunitat autònoma. Hi hagué una insinuació del Ministeri que després es va desmentir que la solució seria per a Múrcia i per a la comunitat valenciana perquè estaven en les pitjors condicions. I això duia a una excepcionalitat en què vinculava el primer partit de l'oposició i a nosaltres. Però jo crec que la solució per a nosaltres és la millor. Jo no sé el que faran demà a Andalusia ni Castella i Lleó, ni que reivindicaran una solució pareguda a la nostra, però jo tampoc sé si és possible en un govern interí. Però la nostra jo crec que està clara.